Bon vespre. El govern ha aprovat un paquet de mesures urgents que tenen per objectiu afavorir el foment dels habitatges socials a les Balears. Després d'una llarga negociació entre els socis del pacte, el decret llei preveu la cessió de sòl públic als promotors privats, que al cap de 50 anys, això sí, hauran de tornar els pisos a l'administració. Altres mesures són que per evitar abusos es podrà sancionar multes d'entre 3.000 i 30.000 euros els qui comercialitzin infrahabitatges. L'administració també tindrà preferència a l'hora de comprar habitatges a grans tenidors o banys per destinar-los al mercat protegit de lloguer i també de venda. Tot i que la incidència sanitària del coronavirus és mínima a les Balears i a Espanya, amb 34 casos actius confirmats, la por a aquesta epidèmia ja està causant importants efectes negatius en l'economia. La Fira Internacional de Turisme de Berlín acaba de ser suspesa a causa de l'expansió del Covid-19. Els organitzadors han pres la decisió a instàncies de les autoritats i en vista que no es poden complir els requisits de seguretat exigits. L'alemany és el mercat emissor més important per a la planta turística balear. A la borsa, l'IBEX 35 ha tancat la setmana amb unes pèrdues del 12%. La Fiscalia vol aclarir el funcionament de la Casa de la Infància de Mahó, tutelada pel Consell de Menorca. El proper dia 10 es pren en declaració el pare d'un dels menors residents al centre, que va denunciar una presumpta manca de control dels adolescents. Una aplicació de mòbil per contractar un taxi, iniciada al municipi de Llucmajor, triomfa a la part forana. L'acceptació per part dels usuaris i professionals ha estat tan bona que ja s'hi han afegit altres municipis també del Migjorn i del Llevant de Mallorca. En un any ja han tingut més de 100.000 serveis. Vale, pues, muchas gracias.